Aquesta setmana a Blog TDI no ho hem pogut evitar. Ens hem posat molt nadalencs. I és que el temps, amb nevades incloses, acompanya. Repassarem 3 de les revetlles més sonades de les comarques d'abast de la TDI, a la Mirona de Salt, a la Factoria d'Arts de Terrassa i a la Sala 0 de Tarragona. Escoltarem els temes especials de Nadal que alguns grups de rock i pop treuen per aquesta època. Veurem Harry Christmas, un experiment cinematogràfic independent, i My Blueberry Nights de Wong Kar-wai, i també l'exposició de Montfoto, i també el supermercat d'art d'Igualada. En vols més? Doncs no marxis, que comencem! Hey, Beth. I got a proposition for you. El blog Join Jungle Julia ens parlava la setmana passada de l'estrena de My Blueberry Nights, el darrer film del director premiat a Cannes per In the Mood for Love o 2046, en el que ha estat la seva primera incursió a Hollywood. Per un Nadal ben dolç, amb gust de pastís de mora, ens deixem aconsellar per la Jungle Julia. Jeez, you were just dying to ask me something. Divendres 12 es va estrenar per fi My Blueberry Nights, el darrer film de Wong Kar-wai, protagonitzat per Norah Jones, Jude Law, David Strathairn, Natalie Portman i Rachel Weisz. I diem per fi perquè la cinta porta donant voltes i retardant la seva data d'estrena gairebé un any i mig. Vertigo Films s'ha decidit per aquest cap de setmana prenadalenc i des de Blog TDI esperem que vosaltres us decidiu per no faltar a la cita. As I looked up at the window, I realized I was on the wrong side. A few years ago, I had a dream. My Blueberry Nights narra històries de personatges perduts que es troben desubicats, que es busquen, i la d'una noia que haurà de recórrer 5.607 milles per adonar-se que el seu amor estava al quilòmetre zero. La banda sonora, composada i interpretada per la pròpia Norah Jones, és, com podeu imaginar, tan dolça com el pastís de mora que cada dia queda sencer al bar d'en Jeremy. You still open? Wanna come inside? És la primera incursió del cineasta de Hong Kong a Hollywood i si bé no serà recordada com a millor que In the Mood for Love o Chungking Express, és un enorme caprici dolç, tremendament estètic i tendre, que aconsegueix deixar-te aquell no sé què tinc, no sé què em passa a l'estómac i amb unes ganes de blueberry pie que no te les treus en setmanes. Si l'any passat va ser l'any Delph Me, aquest és dels emoticarolers. Els ha preparat Yahoo Messenger i es tracta de composar les teves pròpies nadales, escollint emoticons, música, lletra i instruments. Seguint les instruccions del web, emoticarolers.com, aconseguiràs una divertida Nadala on els emoticarolers picaran a la teva porta per donar-te els millors o pitjors desitjos per aquest Nadal. Ho pots enviar als teus contactes, penjar al teu blog o descarregar-te l'arxiu MP3 d'àudio al teu ordinador.
Who doesn't call when I'm not home? When I'm not there to get the phone? A la Noia ens proposen regalar art per Nadal. El SARC és el supermercat d'art de la Noia, un espai d'exposició i venda d'art que es celebra al voltant del Nadal a l'Ateneu Igualadí. En aquesta 12a edició es presenten els treballs de 31 artistes provinents d'arreu de Catalunya que aporten quasi 800 obres de pintura i fotografia amb un ampli ventall d'estils i de tècniques. Who doesn't call when I'm not home? El SARC estarà obert fins al dia 5 de gener a l'Ateneu Igualadí de la ciutat. Ja ho saps, aquest Nadal regala art. Oh, who it is I do not know. Maybe a friend or long-lost lover, just out of reach, but not of hope.